Bona tarda, som a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans i avui celebrem un acte singular. Avui celebrem l'acte que porta per títol El Premi Òmnium passa examen a l'IEC. Aquí al meu costat tinc la Teresa Cabré, que és la presidenta de la secció filològica. Bona tarda, Teresa. Hola, bona tarda. Tu has estat a molts tribunals, de moltes tesis doctorals. Avui passarem examen a la guanyadora del Premi Òmnium. Estàs preparada? Jo sí que hi estic preparada, el que s'està preparada és ella. Esperem que ho estigui. Aquí a la meva dreta tinc en Màrius Serra, que també és membre de la secció filològica. Màrius, tot a punt. En Màrius tindrà el primer round amb l'Eva Baltasar. La primera part serà un duel entre tots dos. Tens totes les eines, totes les armes. Quines armes has triat per aquest primer duel? Sí, jo sóc molt d'armes relacionades amb la ploma. Per tant, el que farem serà bàsicament paraules i una conversa a partir del boulder per la via de la primera accepció del verb examinar, que vol dir observar minuciosament. I a partir d'aquí els rounds que calgui amb l'Eva. Molt bé, i aquí tenim l'Eva Baltasar, que quan li van donar el Premi Òmnium no li van dir que hi hauria torna. I la torna és aquesta trobada d'avui a l'Institut d'Estudis Catalans. Hola Eva, bona tarda. Bona tarda. Tot a punt, has repassat el temari, vens nerviosa? No, no vinc nerviosa, no repasso mai res, jo sempre vaig tal com va. Espero que vagi bé, amb tota la dolça del món, això sí, arriba. Molt bé, doncs si voleu passem ja cap a la sala i començarem immediatament. Moltes gràcies per seguir-nos en streaming. Bé, bona tarda. Us vull donar la benvinguda en nom de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que tenim la responsabilitat, ja ho sabeu, d'elaborar la normativa, però que aquesta funció, aquesta responsabilitat, ens la podem prendre de dues maneres. La primera manera és des de l'autoritat, és a dir, es tracta d'establir una norma i seleccionar allò que et sembla més ortodox, més genuí, més històric, més el que sigui. O l'altra possibilitat és anar prenent nota de l'ús, respectant evidentment l'evolució de la llengua perquè és un organisme viu i catalitzant, això sí, aquests usos, aquests canvis o aquestes dinàmiques. Des de ja fa temps, la secció filològica treballa amb la mirada posada en l'ús, un ús que efectivament ens porta cap a una variació absoluta, perquè els individus som tots diferents, pertanyem a grups diferents. Segons el criteri que agafem, ens classifiquem o ens assimilem a grups de menes diferents. I per tant, aquesta diversitat, forçosament, i és bo que sigui així, només faltaria, es reflecteix en la llengua i en els usos que fem de les possibilitats que ens dona la llengua. Però també hem de dir que, tot i posar la mirada en aquesta variació, en aquest ús, nosaltres hem de posar l'antena també en el fet que la llengua catalana està encara en una situació minoritzada i que, per tant, qualsevol ús és lliure, efectivament, però que cal catalitzar-lo, cal filtrar-lo, perquè al costat té forces que s'imposen precisament per poder o per la força econòmica o simplement per la rutina o també pot ser per la demografia. Aleshores, no podem perdre, és evident, contacte amb la realitat de la llengua quan juguem a, és un joc molt seriós, però juguem a establir la llengua, a la norma, perdó, i per aquesta raó, per no perdre el contacte amb l'ús, el contacte amb la realitat, ja des de l'any 15, per tant 2015, vam crear unes acadèmies obertes. Per què? Perquè partíem de la base que la secció filològica, és veritat, som una col·lecció de persones que hem treballat sobre la llengua, o que són escriptors, o que són persones que són expertes en comunicació, però que soles no ho podem fer. I ho hem de fer en complicitat amb aquells que, juntament també amb nosaltres, contribueixen a la construcció dinàmica de la llengua. I, lògicament, hi ha tres col·lectius privilegiats per aquest contacte, per aquest concerniment amb la llengua, que és el conjunt dels ensenyants, el conjunt dels mitjans de comunicació i el conjunt dels escriptors i traductors. I l'Acadèmia Oberta als Escriptors ja va pensar de fa temps que havia d'establir un pont sistemàtic amb el col·lectiu d'escriptors.
Hem intentat fer accions diverses. Encara no acabem de trobar el format. L'Acadèmia dels Mitjans està molt estructurada, però l'acadèmia relacionada amb els escriptors ho està menys. I avui, com podeu veure, fem una provatura que per nosaltres és molt il·lusionadora perquè la fem juntament amb Òmnium. Va ser una feliç idea de Màrius Serra d'aprofitar el Premi Òmnium, no només pel que Òmnium significa per tots nosaltres, sinó també pel prestigi que té el premi d'aquesta institució. I per tant encetem un nou format que esperem que tingui continuïtat i que creï marca, això que se'n diu que creï marca, amb l'entrevista, amb un debat a l'entorn del Premi Òmnium. Avui comencem doncs aquest nou format amb un diàleg amb Eva Baltasar, autora de Boulder, que és el Premi Òmnium d'enguany, i la seva editora, Maria Buigas. Pensàvem que ho podríem fer l'any passat, no ho vam poder fer, i per tant avui encetem per primera vegada aquest diàleg. Jo deixeu-me acabar amb una nota personal, perquè per mi el fet que siguin dues dones tan singulars, per mi sou singulars, i sou singulars per motius diferents. És veritat, jo l'Eva no la coneixia, la vaig conèixer quan per Magel es va començar a difondre per Magel. I a la Maria Buigas la coneixia perquè li havia llegit entrevistes ja, sobretot des de que es va instal·lar a Barcelona, i de vegades me n'havien parlat amics francesos, catalanòfils o catalans, catalans establerts allà. Però em resulteu fascinants per aquesta singularitat que, d'una banda, en el cas de la Eva, és ser capaç d'haver creat uns personatges com ha creat. És a dir, has creat uns personatges que són d'una fortalesa, que són d'una envergadura, que només llegint les teves novel·les et fas idea d'aquesta envergadura. Uns personatges que s'expressen en primera persona, que no tenen nom, o que en tot cas tenen un nom substitutiu, que són coherents i contradictoris, que són sensibles, per tant són molt humans, i fer-ho amb aquesta, que són molt poc convencionals, que aquesta bàsicament és la idea que a mi sobretot m'atrau més, i que ho fas amb aquest estil poètic tan bonic que les novel·les passen tan de pressa. I la Maria Buigas, que també com a editora és singular, perquè déu-n'hi-do la valentia que suposa intentar reconstruir un públic lector, que és aquesta, normalment, quan has dit moltes vegades a l'entrevista, es tracta de reconstruir un públic lector, de reconnectar en un moment en què aquest públic existia i ara ha de tornar a existir. Per tant, una dona valenta, lúcida, brillant en el teu discurs i, sobretot, una veu crítica que a mi m'encanta quan es fan determinades afirmacions sobre coses com els premis es donen més a comunicadors que no pas a escriptors, és a dir, a comunicadors perquè se sap que es vendran llibres, o que els escriptors joves es poden permetre el luxe de violentar la norma perquè s'han trobat una situació de la llengua ja molt diferent que no es podien permetre els escriptors de generacions passades. O, per exemple, en el cas de la Eva, que diu una frase tan contundent com quan estàs amb algú altre perds consciència, li fa dir en el seu personatge. És una frase fascinant, si te la penses bé. La llengua, que ja vas manifestar, Eva, que la vas treballar molt a Permagel, continua sent d'una filigrana poètica molt bonica en el cas de Boulder. Per tant, simplement reitero que estem molt contents tots els membres de la secció filològica i l'Institut d'Estudis Catalans en el seu conjunt, que avui estigueu aquí, de poder-ho fer de la mà dels nostres comunicadors de la secció filològica, i que hi hagi Òmnium tan ben representat en aquest moment. I li passo doncs la paraula a la Clàudia Pujol, que ens llegirà unes paraules d'en Jordi Cuixart. Moltes gràcies i benvinguts. Hola, bona tarda a tothom. Des d'Òmnium, ho deia la Teresa, no? Estem molt contents d'organitzar amb l'Institut d'Estudis Catalans aquest acte, no? Per parlar de la novel·la guanyadora del Premi Òmnium d'aquest any. I de fet, una mica és el que deia la Teresa, no? Ens agradaria instaurar una col·laboració a partir d'ara i que cada any, no? El premi guanyador de la millor novel·la, el Premi Òmnium,
vingués a l'Institut d'Estudis Catalans a passar examen, no? Perquè ben bé jo això de passar examen, no sé ben bé qui ha de passar l'examen. Si ha de passar l'examen l'autora, la novel·la, el Premi Òmnium, el català, o qui ha de passar ben bé l'examen. Estic convençuda que això és una broma del Màrius Serra, eh? Estic convençudíssima coneixent-lo. En qualsevol cas, estic convençuda que l'Eva Baltasar i Boldel trauran molt bona nota d'aquest examen, i també estic convençuda que el Premi Òmnium traurà una bona nota. El Premi Òmnium es va crear l'any 2017, de fet, doncs, per prestigiar encara més la literatura catalana, i amb la idea, doncs, de crear un catàleg amb les millors novel·les, doncs, que es publiquen cada any en aquest país, no? I de moment, home, estem contents amb el palmarès que tenim, no? Tenim el Raül Garriga Said, la Marta Oriols, el Martí Domínguez i aquest any l'Eva Baltasar. Quan venia cap aquí, m'han fet arribar unes línies, no? del nostre president, en Jordi Cuixart, que m'agradaria compartir amb tots vosaltres, que diu així, no? Enyorades Eva, Maria, amics de l'IEC. El Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any va néixer per enfortir les lletres catalanes, prolífiques i ambicioses com qualsevol literatura europea. Refugi en temps d'emergències i estímul per qüestionar-ho tot, com la Baudel. Gràcies, companys de l'Institut, per compartir la llengua. A Òmnium Cultural, la lluita per la cultura és indestriable de la lluita pels drets humans. Per això ho tornarem a fer. Ho farem sense pors i plens d'esperança per dotar de sentit el poder de la paraula i perquè la llibertat, com la literatura, no hi entén pas de límits. I d'ençà plegats sobre el Parmagel amb la Boulder, tot esperant el mamut, no sé quan serà, a Maria Boigues, quan tindrem el mamut, visca les lletres catalanes, visca els països catalans i sempre endavant. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, Presó de Llanoners, 26 de maig del 2021. Moltes gràcies. Bona tarda. Després de les paraules de la Teresa Cabré, de la Clàudia Pujol i d'en Jordi Cuixart, començarem pròpiament l'acte. L'acte té dues parts. Una primera, en què dialogaran Màrius Serra i Eva Baltasar, un representant de l'Institut d'Estudis Catalans i l'altre defensant la seva obra. I una segona part, en què ens hi afegirem l'editora Maria Boigues i jo mateix. I en aquesta segona part continuarem parlant del mateix llibre, perquè no ha canviat el premi, serà el mateix d'aquí mitja hora. La primera part serà, diguem-ne, més literària, la segona part serà més lingüística, i al final, qui vulgui, doncs, podrà fer les preguntes que consideri pertinents. Després, si les contestem o no, això ja és una altra cosa. Bé, doncs, sense més dilació, dono la paraula ja, doncs, a Màrius, perquè comenci aquest primer diàleg, aquest primer round. Gràcies. Moltes gràcies, Magí, i molt bona tarda a tothom, els presencials, els en estrimència, aquesta cosa que es fa ara. Jo volia començar, Eva, tranquil·litzant-te per la part de l'examen, i ho faré llegint la primera excepció del DIEC, del verb examinar, que diu: observar quelcom minuciosament, metòdicament, per conèixer-ne les qualitats, l'estat, etc. Després hi ha una segona que diu: sotmetre un candidat a examen, però aquest el deixarem a banda. El primer exemple, això, a més, curiosament, és examinar un mineral. Diu, per tant, potser ja prefigurava aquesta aproximació geològica, avui el Boulder, venint del Parmagel, que tu has fet. Jo, per qui no conegui encara la novel·la, sí que voldria emmarcar-la, que Boulder és la història d'una dona innominada, com abans deia la Teresa, és a dir, sense nom conegut. Aquí acabem coneixent amb el nom d'aquest accident, no, d'aquesta mena de roca, que és un boulder. Els meus coneixements geològics no em donen per més. I ella fuig una mica del món, fuig d'ella mateixa, treballa en un vaixell mercant on fa de cuinera, navega fins a Xile, a la Patagònia, i allà s'enamora, doncs, a Chiloé, s'enamora de la Samsa, que és una geòloga justament islandesa. Amb la Samsa acabaran anant a l'illa d'on és originària, i per tant, en bona part de la novel·la passa a Islàndia,
faran una vida de parella durant molt de temps, relativament convencional, fins que hi haurà un fet, un desencadenant, que és que la Sansa voldrà ser mare i aquí s'obrirà una esquerda entre les dues i, en fi, el conflicte la novel·la desenvolupa des del punt de vista de la Boulder el que això implica. Bé, dit això, per tenir una mica aquest context, jo voldria començar demanant-te, perquè després, com ha dit el Magí, ja parlarem més d'òptica lingüística, però la literatura, la llengua és central i l'estil n'és una part molt constituent. L'estil que destacava també la Teresa Cabré abans teu es caracteritza per un fraseig de vegades curt, poètic, que et incita a prendre notes, no hi ha una gran subordinació ni una... Jo et volia demanar la consciència que tens tu en l'estil quan fas narrativa i si creus que això ve influït per els teus llibres, la teva dedicació prèvia a la poesia, bé, prèvia i simultània, perquè entenc que de poesia en deus escriure sempre. Quina és la diferència o quina és la consciència d'estil quan et poses a escriure una novel·la com Boulder? Bé, gràcies. A veure, jo no hi veig gaire la diferència. A vegades m'han preguntat com és aquest pas de la poesia a la narrativa. Jo no hi veig un pas o un salt. Sí que és cert que crec que m'he format com a escriptora durant més de 15 anys escrivint poesia. L'arribada a la narrativa, per dir-ho així, si volem posar etiquetes, ha estat com un pas molt natural i segueixo treballant la narrativa, diríem, de manera poètica. És a dir, bona part del meu esforç a l'hora d'escriure la novel·la és treballar el llenguatge, més que no pas a nivell argumental, que és cert que també té un treball i et va portant, no? Però sí que el treball del llenguatge és el que em genera un repte més gros, és el que més gaudeixo també i és el que m'ocupa més temps i segueixo treballant el llenguatge de manera poètica, és a dir, i cerco molt, com deies, no? Doncs cert ritme, la musicalitat, buscar les imatges. Jo crec que m'he anat adonant amb el temps, que penso en imatges i escric molt en imatges també, tant poesia com narrativa, diríem, i miro de dir, doncs això, amb poques imatges, el que hagués pogut escriure potser en una pàgina, doncs dir-ho en tres línies, no? Com una sola imatge, no diré agraeixi, no? Però que arribi el lector i que l'ajudi a fer-se una idea d'allò que vull transmetre en aquell moment. Hi ha una concentració, sí, en aquest sentit, no? I és veritat que en la relació dels personatges des del seu punt de vista et fa veure el món i un món molt proper a la natura, diguem, amb ulls poètics, diguem, perquè està ple de percepcions, no? Passades pel subjectiu, pel subjecte d'aquesta narradora. Jo et volia demanar, i t'he sentit a dir alguna vegada, que aquesta narradora innominada et permet dir coses que tu mateixa sents. Quines serien aquestes coses? O en tot cas, què és el que et permet posar-te a la pell, diguem, d'un personatge que dins d'un entramat narratiu ja té tota una psicologia i que no és, diguem, un poema que pot no dir ningú que no sigui el mateix poeta. Sí, clar, jo com a poeta m'he donat després, feia una poesia així com molt intimista, molt confessional, que acabes parlant, l'ego acaba creant com una mena de bombolla, no?, que al cap dels anys allà hi ha com un olor de resclosit, oi? I llavors el fet de crear un personatge, això la narrativa m'ho permet molt bé, doncs hi ha aquesta distància i corre l'aire. Distància per mi que corre l'aire i que sigui com una mica catàrtic fins i tot, no? Llavors els meus personatges jo els veig com a miralls de mi mateixa. No? Això no vol dir que estiguin explicant la meva pròpia vida, però sí que hi ha una fàcil identificació amb elles i aprofito la seva veu, que és una veu en primera persona, ara sí, per dir coses i més per mostrar incomoditats que jo mateixa sento i pateixo en la meva vida, en aquesta societat. Simplement és això. I m'és molt fàcil fer-ho a través de la seva veu. Són dones, les tres dones, no? Mamut encara no ha sortit, però sí que és cert que tant per Magel com la protagonista de Boulder com la de Mamut són tres dones amb vides molt diferents, però totes tres crec que circulen una mica, no?, pels límits, no?, també mirant-se la seva pròpia vida o la societat o amb aquesta distància i parlant des d'aquesta distància. A mi m'és molt còmode fer això i aprofitar la seva veu doncs,
per mostrar-ho. Boulder és llibertària? Perquè jo llegeixo. El secret de la felicitat és llevar-se xiulant, no molestar ningú, no donar explicacions i caure al llit de matinada. Sí. Bé, és una definició de la felicitat relativament simple, però què hi ha al darrere d'aquesta voluntat de llibertat que hi poses amb aquest personatge? Clar, em costa molt etiquetar la Boulder, no li penjaria l'etiqueta de llibertària, no? Jo crec que és una dona que ha trobat el seu lloc de pau i, per tant, de felicitat en aquest món, en aquest vaixell mercant, que és un vaixell precisament que no està arrelat enlloc, no? I fa de cuinera, una cuina molt petita on ella és la mestressa i no cal que relacioni gaire amb ningú més. Simplement la felicitat en aquest cas seria haver trobat aquest lloc de pau. Després, primer a través del sexe i després de l'amor, doncs apareix aquesta altra força, no? Una mica sembla contradictòria. I igual que la soledat sembla com centrípeta, l'amor és una força centrífuga que fa que tibi cap enfora, no? I allà sí que ha de prendre ella decisions, però jo crec que la seva llibertat rau en aquest haver assolit aquest espai de pau, al final. Jo, tant com felicitat, és com molt buscada la felicitat. Jo prefereixo la pau a la felicitat. La pau, crec que la Boulder la té precisament en allà i la va buscant allà on va. Ella acompanya la Samsa, la seva parella, en el seu projecte de vida a Islàndia, però busca aquests espais d'encontre amb si mateixa, de soledat, com poden ser més endavant, aquesta food truck, no?, on ella treballa. Exacte. Això del food truck, clar, això com... Sí, he trobat una paraula interessant. He trobat una paraula, food... Ja ho sabia jo. La furgoteca. Ja l'he tret, ja t'he posat en safata. Furgoteca, la food truck, Déu-n'hi-do. No? Però és veritat que no deixa de ser un reflex de la cuina que venia del vaixell mercant, aquest cop ja a Islàndia, no? Però ara has introduït l'amor, que és central, diguem, el sexe primer, després l'amor, la relació amb la Samsa, diguem, s'allarga dins de la pau fins que arriba el conflicte, no? I és que la Samsa vol ser mare. Quin paper té la maternitat en aquesta novel·la? Home, jo crec que té un paper allà, esclata, era un tema, jo crec que és un fil que ressegueix les novel·les del tríptic, no? I en Permagel s'insinuava, i aquí esclata en Boulder, i tenim aquestes dues maternitats com molt contraposades, que jo no crec que siguin les úniques, sinó que crec que n'hi ha tantes com mares i paternitats com pares hi ha, i que a més la maternitat és molt polièdrica, no? Bueno, tenim aquestes dues, la de la Samsa, que és una dona que té aquest desig de ferm de ser mare, és una dona molt coherent, que a més ho exigeix i acaba sent-ho i ho viu com aquesta mena de nirvana, i la Boulder, que és una dona que reconeix, jo no vull ser mare, però comet la gran incoherència de sacrificar-se i dir, per amor, doncs sí, seré mare. I a partir d'aquell moment s'ha de posicionar i buscar la manera de ser mare, perquè ho acaba sent, no? Per mi el més bonic i el més interessant d'escriure la novel·la ha estat que jo he estat mare gestant en dues ocasions i ho he viscut de les dues maneres. Jo et diria, jo m'identifico més amb la Boulder, tot i haver estat molt Samsa. He viscut, no?, els embarassos i la lactància. Tu has fet reunions com aquella de la Samsa? Jo he fet reunions d'aquestes. Reunions d'embarassades? I en aquell mateix moment jo era la Boulder que em mirava a mi mateixa i m'arribava a jutjar, cosa que ja no faig, espero, intento no fer, a mi mateixa amb els ulls de la Boulder. Sí, té un punt sectari, això. Està bé, està bé. Arribes a escriure, i ara et voldria demanar, quan escrius una frase com la que llegiré ara, la treballes molt, n'ets conscient que estàs fent una frase, diguem, amb voluntat de significat i de ser extreta, de fora de context? Escrius: la maternitat és el tatuatge que et fixa i et numera la vida al braç, la taca que inhibeix la llibertat. Aquí la Boulder anava rockera total. Aquí rockera, però això el tatuatge al braç és de número, vull dir, és sí, de presoner, sí, diguem, sí, eh? Sí, sí, sí. Bé, són coses que jo puc haver pensat en algun moment. Jo no defenso el 100% tot el que pot dir. No, però sí que són coses que poden passar pel cap en determinat moment. En el moment, jo, a mi em passa que estic escrivint i quan ho acabo d'escriure m'adono, a mi mateixa em quedo parada i dic, ostres, tu penses realment això? Puc haver-ho pensat en alguns moments, no? Llavors, soc conscient del pes que té la frase. Per mi aquesta és una frase que té pes i que em problematitza. I a mi m'és molt interessant que la meva pròpia escriptura em problematitzi. No arribaré mai a cap conclusió. Però trobar-me-la i aturar-me un instant i veure que puc estar al costat d'aquesta frase i em pot acompanyar durant uns instants i després puc abandonar-la i trobar-ne una altra, ja em va bé. I m'agrada quan això també... Després vaig a clubs de lectura i veig lectors i lectores que
igualment els hi ha ressonat, no? Aquesta, aquesta frase, això per mi és molt... És hi ha alguna mena de construcció en una frase com aquesta, em refereixo, o és una mica el que deies ara de em surt i quan la llegeixo veig la potència que té, o hi ha un treball de dir potser l'he d'afinar, potser l'he d'intensificar, potser li he de reduir... potència, per exemple... Jo intento no reduir. Intento anar al fons. Jo intento, sí, per gust, sí. Intento anar sempre una mica més enllà. És a dir, si una frase m'incomoda, dic com em podria incomodar més? A veure, anem cap allà. Sí, també és cert que moltes vegades són frases que jo no... són expressió d'una sensació. Fins que no l'escric, no tinc consciència d'haver-la pensada, eh? És com molt simultani. A mi m'interessa molt aquest exercici, perquè si no escrivís em perdria tot aquest món. Clar. És el buscar la paraula que ho defineix, que sí. Potser... Clar, per exemple, ja que estem a la banda de la contundència ara, de la banda fort, el part, la visió del part. Un manyoc indescriptible de carn viva. La pitjor ferida d'una criatura que ja no té remei, que sagna i agonitza. La paraula manyoc, per exemple, allò em crida l'atenció, és potent. També la descobreixes allò dient, ara vull definir el que és un part, o com sí, surt això? Sí, clar, jo he parit dues vegades, m'he vist en un mirall parint. T'has vist en un mirall? Sí, sí, em van posar un mirall i vaig poder-ho veure. Carai. I va ser, ben bé, és un manyoc de carn viva. És això no se sap què és, ja no és res, no és una vagina, és carn. Sí, no se sap on comença. Exactament, és aquesta, intento tenir una mirada com molt transparent, no? I llavors dius, això ben bé... A veure, si tu no sabessis què està passant aquí i veus de cop i volta això, què és això? I llavors aquesta transparència, aquest treure filtres, fa que vegis les coses, o que jo cregui que veig les coses molt tal com són. Intento traspassar-ho, la imatge intacta, intento. No crec que ho aconsegueixi, però almenys mantenir certa puresa en aquest traspàs, en aquest cas seria d'un record, d'una imatge que jo vaig poder veure sobre mi mateixa, traspassada a una història. Molt bé. Hi ha una qüestió, diguem, del punt de vista de Boulder, que per Magel potser no hi era, i és que ella és una exclosa, en certa mesura. És a dir, el punt de vista de la protagonista per Magel era més d'una persona que domina la situació. Aquí hi ha algun moment que aquesta exclusió la fa sentir-se, és a dir, se'n va amb aquell amic a emborratxar-se, per entendre'ns, no? Davant de la situació de la maternitat compartida que ella no viu bé. Creus que és un personatge més feble, més desvalgut, o no? O creus que igualment és forta? Clar, ostres, no ho sé, perquè jo no veig com que la protagonista per Magel domini gaire, i tampoc la veig a la Boulder com una exclosa. És a dir, jo m'assimilo molt amb totes dues i no les veig ben bé així. Però clar, el bonic, jo crec, de la literatura és això, que és un mateix llibre... arriba de maneres molt diferents, no? Jo a la Boulder sí que la veig un personatge ferm i fort, tot i que està en perpètua construcció i desconstrucció, i dius, ostres, aquesta dona... Però jo la veig, jo veig que hi ha un fons que és molt sòlid, que és el fons des del qual ella parla, diria jo, i parla de les seves grans febleses i dels seus grans errors, però jo sí que hi veig certa solidesa en allà. No, jo quan et parlava d'exclusió parlava més en el... diguem, en el triangle que es forma en la maternitat amb el nouvingut. Sí. És a dir, hi ha la Samsa i ella, són una parella, tenen una relació, de sobte la Samsa té aquest desig i aquí comença a gestar un tercer en discòrdia. I aquí potser... No trobes que aquí està exclosa d'aquest... Sí, crec que fins i tot en algun moment ella diu que se sent com una exiliada, no? Que la maternitat de la Samsa l'exclosa. Sí, és la seva versió. Jo crec que seria interessant, cosa que no penso aprofundir-hi, veure la versió de la Samsa, no? Que diria, aquesta passa de tot, clar, vés a saber, eh? Clar, no sé. Clar. Però sí que en el cas de la Boulder, viu aquesta com... Bueno, aquí s'han fet com dos blocs, no? I veu la Samsa, que més aquesta mare, diríem, acaparadora, no? Que es queda la criatura. Ella ho viu així. Ella és una dona que després lluita per trobar els seus espais d'encontre amb aquesta criatura, que jo crec que són precisament aquestes bombolles de soledat on ella aconsegueix incorporar-hi a la Tina, no? Són els dies dimecres, per exemple, no? Sí, sí, sí. Que aconsegueix quedar-se amb ella. I aquí és
on de fet li apareix la paraula, diu, m'ha vingut al cap la paraula més antiga, la paraula mare, en majúscules, mare. No? I és aquests moments. Mm. La solitud és volguda, diguem. La solitud és un dels temes de la novel·la, és una de les línies argumentals clares, no? Però sempre és una opció buscada més aviat. Creus que la solitud l'has volgut presentar com un fet positiu o que de vegades la tenim massa associada a un fet d'abandó i aquí és com un anhel? Clar, depèn de si és volguda o patida, no? Una solitud volguda, per mi, és molt positiva. Uh-huh. Quan pateixes la solitud, llavors ja hi anem malament. Jo crec que són protagonistes que se senten molt còmodes en la solitud, tot i que de vegades puguin queixar-se, però jo la valoro. A vegades m'ha dit, tu defenses, ets una gran defensora de la solitud. No, jo no defenso res, no defenso ni la meva pròpia novel·la. Jo crec que jo valoro la solitud. En aquests espais en què estàs en tu mateix, en què pots, clar, és això, tenim una sola vida, breu. Uh-huh. Com la vull viure? Això, com no ho descobreixis en solitud, difícilment, no? Arribaràs a saber-ho. I llavors presento, les veig amb elles com dones que sí que precisament ens parlen des de les... Aquestes novel·les sorgeixen des de la seva pròpia solitud. Des d'allà ens expliquen tota la resta, no? Però hi ha una solitud fonamental, crec jo, per sota, com a base. Ara abans ho has esmentat, has dit, no ho faré, però ara pensava, al punt de vista de la Samsa, no seria contrari a aquesta solitud, o com el que desprèn la Samsa és una altra mena de desig, potser, no? No hauries pogut escriure la història? És que la Samsa no em resulta gens interessant. No t'interessa, això. No m'interessa gens. Per això, no, em cridava l'atenció, no? Molt bé. Hi ha una qüestió també important aquí, en aquesta novel·la, que és la vida nòmada, o la... En fi, hi ha tota la part del viatge que és gairebé una mica com per la prèvia a la vida en parella a Islàndia, que és una vida de navegant gairebé. Què aporta aquest desarrelament o el nomadisme? Jo crec que el nomadisme ve de la mà moltes vegades de la precarietat, però també és una manera de viure, a mi ens resulta molt atractiva, per exemple, no? Jo crec que ella, la Boulder, s'hi sent molt còmoda. Jo crec que el necessita per estar en pau, aquest no arrelar-se en lloc. No vol dir que ella trobi la felicitat, com he dit abans, troba el seu espai de pau, però ella necessita, de fet és una dona que acaba i és nòmada, és així, la defineix. I sí que crec que va molt del bracet, ella ens situa que viu a Barcelona amb una vida molt precària, amb feines precàries, vivint en una habitació rellogada, marxa d'allà, busca, diu, el zero primigeni, no? Però aquest nomadisme jo crec que va molt de la maneta amb una vida molt precària, que no només l'afecta amb ella, no són, jo no crec que siguin dones, oi, que estranyes, no. Aquesta precarietat i aquest nomadisme jo crec que cada vegada va com a més, diria, no sé, és una passió. Per tu, els teus personatges són de la teva generació? Te'ls imagines de la teva generació? Em refereixo a les teves circumstàncies? No et planteges allò un altre temps, per entendre'ns? No hi veig passat en les meves novel·les, no? Tampoc futur, no sé, ho veig bastant negre, però en qualsevol cas sí, jo crec que sí, perquè faig que visquin vides que crec que jo hagués pogut viure. Per tant, en aquest, llavors, partint d'aquí, crec que sí, que són molt contemporànies. L'amor, el tractament de l'amor. L'amor fa canviar el rumb de les coses per la Boulder, especialment, perquè ella és qui s'enamora i diu, bé, acaba a Islàndia. Quin paper o quina aproximació des de la novel·la creus que es pot tenir a l'amor treballant en personatges que no pots tenir des d'un poema, posem per cas. Des d'un poema? Sí. Clar, jo tinc un poemari amorós i era ben bé una oda a una persona estimada. I qui la feia? I en aquest cas la feia jo. Clar. Sí, és cert. Però en aquest cas
No, clar, jo també he viscut més anys, eh? Ja sé el que és un amor, un desamor, no? Un trencament. Llavors, hi ha aquesta, bueno, us ho comentava, hi ha aquesta distància, i des d'aquesta distància puc inventar el que jo vulgui i puc recrear l'amor que em dongui la gana, no? I a mi m'agraden les històries que acaben malament. Sobretot si són d'amor. Espero que la que tinc ara no m'acabi, no? Però bueno, mai se sap. No, però és cert, i m'agrada portar-les en allà, o sigui, una història d'amor feliç per mi no té cap més interès, no? Però aquest procés, aquest procés de desconstrucció, com ve? Quins són els factors que ho desencadenen, no? Això m'interessa aprofundir aquí. I aquesta protagonista, com ho viu? Perquè al capdavall el dia a dia és el dia a dia, no? I vas buscant les teves estratègies de supervivència en aquest desamor i de salvar-ho d'alguna manera, no? I això és el que en el cas de Bode és el que m'ha interessat molt. És obvi que els millors poemes sempre són els poemes d'amor, em refereixo, fets des del desamor, i que totes les històries d'amor de la gent que no té conflictes no tenen cap mena d'interès, mentre que les històries de desamor totes són diferents, no? Cadascuna d'elles. Això forma part, diguem, de la història, de la narrativa i de la poesia. Jo et volia demanar, per anar aproximant-nos al següent pas d'aquest examen, què tal l'examen? Bé? De moment, prou bé. El temari era el que esperava. El temari no s'aparta gaire de que sí. Molt bé. Doncs jo et volia demanar, perquè tant Permagel com ara Boulder han tingut i tenen un ressò important no, més enllà de les nostres lletres, per tant, has estat traduïda. Quan ets traduïda a una llengua que mínimament pots llegir, diguem el castellà. Ho fas? El francès no? El francès no. Jo puc llegir la traducció que sigui en el francès. Sé que la meva traductora, l'Annie Watts, el francès és una fada i per tant confio plenament, però... Però només llegiries el castellà, no te la traduïssis tu. Per poder-ho valorar bé el castellà. No em traduiria mai perquè no sóc capaç de traduir-me bé el castellà i mantenir... aquest pes poètic, per exemple, la Nicole de Montville, que és la meva traductora del castellà, que és traductora també de poesia, ho fa fantàsticament bé, jo em reconec en la seva veu, cosa que si jo em traduís al castellà dubto molt no, que passés. No t'hi reconeixeries, crec que no. Jo et volia demanar si et llegies, com a mínim en aquest cas en el castellà, participes en el procés, és a dir, el procés de traducció, sí. Em refereixo. Mira, en alguns casos se m'ha preguntat, no?, quina relació vull tenir en el moment de la traducció amb la traductora o el traductor, si és d'anar intervenint conforme es va fent la traducció i va avançant, conforme si sorgeixen dubtes, o d'esperar al final. Jo sempre he preferit que el traductor o la traductora es faci seva l'obra. Al final crec que és una mena de coautoria, no?, i que la treballi a la seva manera, i si sorgeixen dubtes, al final els resolem amb una petita trobada o amb uns correus, tampoc no... I no acaben sent grans dubtes, he estat molt, molt conforme amb les traduccions, i a més m'he donat de la gran... Tot i no poder valorar, no?, una traducció a l'italià o a l'anglès, per les preguntes que em feien, veia que estaven filant molt, molt, molt prim, i que aquella traducció havia de ser fantàstica, i el greu és no poder-la llegir. I poder-la, no? Clar, sí. Jo també t'ho demanava perquè, com sabràs, recentment hi va sorgir tota aquella polèmica de la traducció del poemari de la Gorman, d'aquesta noia que va participar, bé, una poeta que va participar, doncs, en l'acte de proclamació del president Biden, i que va enlluernar tothom, etc. I doncs s'han fet moltes traduccions, o s'han contractat moltes traduccions, però ella va posar unes condicions, diguem, de que qui la traduís fos una persona racialitzada, una persona, en aquest cas, una poeta, si podia ser jove, etc, etc, etc. Tu, se't passa per la barretina pensar o posar condicions amb algú que t'hagi de traduir? No. Pregunto. No. Jo em refio, en aquest cas em refio, per exemple, a la Maria Buigas, que em diu, conec aquesta traductora i fa una feina molt fina. Jo hi confio plenament. Te'n refies dels intermediaris? No passaria pel cap de posar cap mena de condició, a priori, no? No, va ser un cas molt, molt extrem, sí. Aquest, no? Però va sorgir ara. Molt bé, una última pregunta abans de passar a la part segona de l'examen, diguem, molt bé. Abans d'ampliar. Has parlat des d'un principi
Bé, Mamut, hi ha molts lectors que l'estem esperant i ve de Permagel, però jo crec que quan vas publicar Permagel ja parlaves d'una trilogia. Això no deixa de ser, diguem, una certa, no hipoteca, però sí un compromís amb tu mateixa, no? Ho tenies tan clar des del principi que això era una obra que eren tres veus, tres dones, que era un projecte global, tot i potser no tenir-les escrites? Sí, i no em preguntis com va ser. Jo a vegades funciono a base de certeses que no sé d'on venen, no? Però és cert que vaig acabar d'escriure el Permagel. M'ho havia passat tan bé durant aquell any i escaig, no? Amb la companyia d'aquesta protagonista, de llevar-me cada matí enamorada d'ella, amb aquesta necessitat d'anar-m'hi a retrobar i després de treballar el llenguatge com ho vaig fer. Permagel va ser una novel·la escrita com en dos temps, no? El primer més argumental i el segon treballant el llenguatge, cosa que Boulder i Mamut ja ha estat una feina trenada ja, simultàniament. Doncs que vaig tenir com 30 segons d'il·luminació i vaig dir, ja està, em faré, m'asseguraré uns quants anys més de grata companyia, de llevar-me enamorada, i vaig pensar, en faré dues més, i em van baixar els títols, o em van venir de l'inconscient, no ho sé, i vaig pensar, Boulder i Mamut. Per mi, tant Permagel com Boulder com Mamut són tres metàfores de tres dones que jo vull conèixer, no? De tres veus que m'interessen. I ja està, jo va ser un compromís, no ho he vist mai com una hipoteca, al contrari, ho veig com una benedicció. No, però en tot cas és, diguem, és una certesa, és notable, jo per això ho destacava, en el sentit d'algú a més que debuta en el món de la narrativa i diu, no vols caldo? Tres tasses, jo tindré tres tasses, no? I a més amb els títols amb conceptualitzats d'una manera tan geològica o, en el cas de Mamut, no sé, paleontològica gairebé podríem dir, no? Perquè és un animal, però és un animal que s'està trobant ara que el Permagel es fon, estan emergint, Mamut. Imagina't. I ara que hi ha glaceres que també es fonen, apareixen boulders que no estaven catalogats. Ho has vist clar. Molt inconscient, No, ho he vist clar a posteriori, però és així. Sí, o sigui, que l'escalfament global, en el fons, tu ja eres una... Ja el veies a venir. Molt bé, Eva, doncs jo t'agraeixo moltíssim aquesta primera conversa i li demano al Magí Camps i a la Maria Boigues que s'incorporin a aquest tribunal d'examinats per anar resseguint aquest acte tal com l'hem rumiat. Llegeixo. El llenguatge és i serà sempre un territori ocupat. Tinc la impressió que m'hi van estacar així que vaig néixer. Només el llenguatge pot fer que pertanyis a un lloc, que no t'extraviïs. És un substrat que nodreix. Sembla que resideixi a la ment, que baixi fins a la boca i es fongui els llavis quan parles. Però el llenguatge és arreu, ocupa les cèl·lules més apartades i fa que es moguin cap a llocs incomprensibles. T'encoratja i t'emmalalteix, desorienta el teu instint animal, et fa humana. Sentir-te intensament humana és l'emoció més complaent, però també pot ser la més tirànica. Ets responsable de cada mot. No hi ha cap expressió innocent. Déu-n'hi-do, no? La Boulder? Això ho diu ella. Això ho diu la narradora. Ets tu que ho dius? Aquesta és la teva concepció del llenguatge, perquè si no ja està contestat. Doncs sí, és aquesta. Ja està contestat. Doncs ja hem acabat. Ja. Amb el que em va costar, que ara no em faig explicar. Bona nota, eh? Sí, bona nota. Si ja està contestat, té bona nota. Ara m'ha anat en xuleta, eh? Sí, sí. Molt bé. Defineixes conceptes. Abans en Màrius ha llegit el concepte de felicitat. Defineixes també el concepte de Boulder, que per qui no ho hagi entès encara, doncs llegirem el que ella explica. Sí, perquè jo ho he explicat bastant malament, no em sortia la paraula, és una roca. No li agrada el meu nom i me'n posa un de nou. Diu que m'assemblo a les grans roques solitàries que hi ha al sud de la Patagònia, peces de món que van sobrar després de la creació, aïllades, exposades a tot. Ningú sap d'on venen, ni elles ho entenen, perquè no es desgasten i perquè s'hi estan. Li explico que he vist pedrots semblants al mig del mar. Els vaixells els volten en silenci, com si sospitessin un ésser mitològic
susceptible de llevar-se i d'atacar. No sempre estan sols. De vegades n'hi ha d'altres a poca distància. Poden arribar a formar laberints on més val no entrar. T'agrada definir paraules? Mira, m'he adonat que sí. Sí, jo crec que bueno, jo he estudiat filosofia durant molts anys, no? M'agrada llegir filosofia, i m'he adonat que de vegades quan estic escrivint tendeixo a fer com alguns filòsofs, no? Introdueixo un concepte que per mi és important, no? I llavors necessito explicar-lo. Per mi aquest concepte significa això, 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 això. No? Deixar-ho com molt establert. És una cosa que me n'he donat a posteriori, després parlant precisament sobre les meves novel·les, i que m'encanta fer-ho, m'encanta anar enllaçant les frases i acabar amb aquesta paraula i reprendre-la per seguir el discurs. I ho vaig fent, sí. Em resulta molt entretingut, em resulta molt divertit i molt clarificador per a mi també, en la meva vida. No? Mm. I reescrius molt? No, no reescric molt. M'aturo molt, penso molt mentre escric. No, faig una feina, és una mica com avançar en cercles, no? Jo escric avui, l'endemà rellegeixo el que he escrit, canvio quatre coses, segueixo, de tant en tant torno bastant enrere, però acostumo a reescriure. Després hi ha la feina que fem juntament amb la Maria, no? Això, la feina és que jo he vist que quan deia reescriure s'ha pujat una seia de la Maria. Sí. Hi ha hagut un moviment. No, després també, clar, treballem el text juntament amb ella, que també és un gran moment, no? de diversió, de descoberta i de polimenta i de millora del text. Allò sí que també hi ha... I de vegades fins i tot em problematitza i doncs, mira, doncs, aquestes X pàgines, no? Les que sí, aquest capítol, arran d'aquest comentari, doncs, no, el reescriurem sencer, més a més. No? Això també passa. És fantàstic. Explica'ns aquesta cella, Maria. No puc dir jo si l'he reescriu poc o molt, perquè jo veig el que m'envia. El que sí que puc dir és que l'he vist llançar una novel·la sencera. Déu-n'hi-do. I no una vegada, dues. Déu-n'hi-do. I no era la mateixa? No, i era molt fascinant perquè veies que realment hi havia la voluntat d'explorar uns conflictes o uns problemes, però que la manera de construir l'aparell dinàmic que permetia d'acostar-s'hi i d'obrir-los variava totalment, però totalment és, no t'ho pots imaginar fins a quin punt és totalment. I recordo una vegada que quan em vas anunciar que jo allò que havia llegit ja havia mort, vas dir, és que no m'agrada prou la meva protagonista, m'ha d'agradar molt més. És a dir, que aquesta cosa que deies de una novel·la és l'ocasió de conviure amb un personatge o amb una veu que t'hi vols quedar, com amb un amor que t'hi vols quedar fins que s'acaba, doncs és això. I de vegades t'adones que t'has equivocat de persona. Mm-hmm. I si t'hi has de llevar cada matí, més val que t'agradi, no? Exacte. No, sí, sí. Molt bé. Josep Pla, amb aquella mítica entrevista que li va fer Joaquín Soler Serrano a Fondo, que està per YouTube i per aquests que fumaven, i Josep Pla no parava de cargolar cigarrets, hi ha un moment que li diu a en Soler Serrano, amb aquell castellà de l'Empordà, diu, ¿usted sabe por qué fumo yo? ¿Sabe por qué fumo? Diu, porque mientras preparo el cigarrillo, pienso el adjetivo, que deia Pla. Tu tens alguna tècnica, cargolar cigarretes? Mira, depèn de la novel·la, la veritat. En el cas de la Boulder vaig fumar i beure molt. Sí, beure mira, jo li feia companyia amb ella, ella me la feia a mi, anant fent copes, anant fent cigarrets, i... sí, però va estar en el cas de la Boulder, en el cas de... En el Permagel, què feia? Bevia molt de te, bevia te, preparava el te, sí. Mm-hmm. Vaig variant, és curiós, jo mateixa em sorprenc, eh? Dic, ara què passarà, ara què em donarà per fer? En el primer mamut em vaig engreixar molt, en l'últim ja no. El primer surt el que vas tirar, eh? Sí, una. És a dir, que adoptes algunes tècniques del personatge, no? Sí, a vegades penso, jo de petita, no? Sempre anava dient, jo vull ser actriu, després no sé què va passar, que vas de ser actriu, però sí que és cert que a vegades els actrius parlen, no? I s'identifiquen tant amb el personatge que adopten una mica la seva personalitat, i jo a vegades tinc la impressió que em passa això mateix.
I m'encanta, m'encanta ser una mica bolder, si vols, durant el procés d'escriptura. I crec que ho necessito, i és així. Després, tan bon punt acabo el llibre, se'm passa tot, no? Tinc com un període de desintoxicació i ràpidament intento buscar. Plores, et desmaies? En Jaume Cabré es desmaia quan acaba una novel·la. No, et passa això? No em desmaio. Cadascú té les seves, sí. La seva mitologia, no? La seva litúrgia. Molt bé, com et trobes amb la llengua catalana? T'engabanya, et sents còmode, em refereixo a la normativa, a totes les eines que tenim. Com t'hi trobes? És la meva llengua materna, m'hi trobo comodíssima. Mm-hmm. A l'hora d'escriure intento fer-ho el millor possible, estant plenament convençuda que després em llegiran més persones i s'han de fer correccions, es faran, però m'hi trobo molt còmode. Igual que no em trobo còmode amb la llengua castellana, per exemple, tot i que sigui una llengua que pugui més o menys dominar, pugui saber-me la normativa més o menys, no m'hi trobo còmode, doncs amb el català sí. Sí, a més he tingut la sort de viure a llocs molt diferents de Catalunya, també. Això m'ha enriquit molt, igual després no traspua, no? Però sí que una riquesa interna que... O sigui, ets experta en lexicografia, no. Presidenta, no. Pren nota, fa definicions... No. No considero experta. I geodialectologia, gran cosa. O sigui que tot això n'hem de prendre nota, eh? No. Però si m'ho permets, sí, per favor. Magí, jo crec que no es nota cap pinzellada que podríssim jugar a detectar empordanismes. No ho busques tampoc aquest acoloriment, no? No el busco, el porto dins, el poc que porto. Però has viscut en llocs, per entendre's... He viscut al Berguedà, amb dialecte diferent. Sí, però... està, forma una mica part de mi, però no crec que traspui a l'hora d'escriure. Consultes gaires diccionaris? Sí, m'agrada. Jo des de petita em llegeixo diccionaris, m'encanta. Bueno, ara ja no tant, però de petita jo me'ls llegia. Gomà, que és un gran lector de diccionaris, també, senyor Gomà. Doncs bé, ja tenim una lectora de diccionaris, també. Ho era, de petita m'encantava llegir diccionaris. Quins consultes? O depèn o...? Depèn. Per llegir el Diec, per exemple, o el que vull moll, o el de l'enciclopèdia, vaig fent. Però hi vas sovint o no, quan escrius? Depèn. O després d'haver escrit, llavors repasses? No, o... mentre escric, moltes vegades mentre escric, sí. Mm-hmm. Qualsevol dubte el consulto. Mm-hmm. Mm-hmm. I tens alguna altra eina que facis servir, que et sigui útil a l'hora d'escriure o no? Ara mateix? No se m'acut. Potser sí, eh? I després aniré cap a casa i diré, ostres, allò, hauria hagut de dir-ho. Ara mateix em refereixo a lingüística, eh? Em refereixo... No. Sí. Una trenca. Oh. Sí. Ja hi som. Sí. Bé, de fet, tu demostres en aquesta novel·la que el català serveix absolutament per tot. Deixeu-me llegir un altre fragment que jo quan la vaig llegir vaig posar al costat quin clau. Quin clau, amb una exclamació. Els dies festius ens quedem al llit i si tanco els ulls som a Chaitén. Tenia sota el cos de la Samsa m'enforteix, com si fos el meu fonament. La follo amb un afany que sembla acumular alguna cosa més que la necessitat de sexe. M'hi precipito, la inhibeixo, li trec la roba amb els queixals, la rastrejo amb els narius vedats, sense pietat, com si volgués desenterrar tresors. El desig s'accedeix en mi, en la manera de tenir-la i mantenir-la al límit d'un desig idèntic, gelós, gairebé mesquí. La sostinc fins que se m'empassa els dits i deixa que la mà els segueixi i faci un puny plegat com un cor boig. L'amor em baixa pels braços i la percudeix. Si m'aturo, tremola. Si la perdo, m'insulta. Satisfer-la és com saldar un deute de sang. Caiem exhaustes i sento la pau que s'expandeix al meu voltant, previsible com cercles d'aigua. Jo penso que amb aquest paràgraf desmenteixes tot allò que aquesta gent que diu és que el català per segons què no serveix. No? Perquè tu aquí has demostrat, he posat aquest exemple perquè sempre són exemples, si tu vols, més atractius en aquest sentit, però és així per tu, d'aquesta manera, funciona per tot o alguna vegada t'has trobat... No m'he trobat mai limitada. Mai. No, per la meva llengua, a l'hora d'escriure. Al contrari, jo crec que em dona molt. És flexible i dona.
en el meu cas, sí. Molt bé. Maria, Joan Sales, el teu avi, Joan Sales, perdó, com us agrada dir, perquè era de Montblanc, oi? El teu avi, fundador del Club Editor, va tenir unes grans polèmiques amb Mercè Rodoreda, no polèmiques, però aquelles cartes que s'hi posen... Polèmiques, que són extraordinàries i que llegides avui doncs, ens fan... A mi m'agrada molt de rellegir-les. Quin estil heu... Va marcar molt, Joan Sales, l'estil... El llibre d'estil de l'editorial? El seguiu, no el seguiu? Com ha anat evolucionant? Jo diria que procurem seguir una regla, que és de ser consistent en el diapasó que fem servir per corregir cada novel·la, en ser consistent amb el que la novel·la es proposa. Amb el que la novel·la es proposa. És a dir, la gran qüestió és que corregir un text literari no té res a veure amb corregir una instància o una carta oficial o administrativa o una redacció d'un alumne. Una novel·la no deixa de ser un convit que fa qui escriu a qui llegeix per fer un cert camí de reflexió, d'observació, entre altres moltes coses. Hi ha un propòsit. Una bona novel·la té un propòsit. I en funció d'aquest propòsit i en funció de l'actitud que implica aquest propòsit, corregeixes d'una manera o d'una altra. Jo et diria que per mi un bon catàleg editorial des del punt de vista lingüístic és un catàleg que no aplica una regla, sinó tantes regles com necessiti cada novel·la. Mm-hmm. Però no teniu alguna norma que diguis anirem per aquí, anirem per allà, apliquem d'una manera estricta cada cosa? A mi el que em preocupa sobretot és que dins de cada novel·la la decisió que prens a l'hora de triar aquesta paraula sigui consistent amb la que prens a l'hora de triar aquesta estructura sintàctica o aquesta forma pronominal o aquesta puntuació. És el registre expressiu, és a dir, que l'expressivitat sigui consistent. Per això crec que, per exemple, que és realment important no d'aplicar sempre el mateix, sinó de ser conscient que un text literari lingüísticament és bo quan el conjunt de decisions en què recolza fa una unitat, fa una consistència. I una cosa que em sol exasperar bastant de la producció contemporània és que hi ha molta preocupació per si una paraula o un gir és pur o no és pur, és fruit d'un contacte de llengües en general amb el castellà o té, diguem, les 8 branques perfectament pures tal com certifica el Sant Ofici, que de vegades el perill d'això és que et trobes que un personatge barroer, mala persona, brut, s'expressa com un conseller de la Generalitat. I esclar, això no funciona. Hi ha hagut alguns males persones, eh? Ah, anava a dir, eh? A veure... No sé si l'exemple... S'expressa com voldria expressar... Sí, bueno, ja m'entreu. Sí, sí, ja t'he entès. I encara més que et trobis... Vaja, vull dir, és això... En el fons és... Jo diria que allà on realment ens inspirem en una certa manera de publicar, d'editar, que tenia el meu avi, és en aquesta idea que, contràriament al que un pensa, el diapasó no és el mateix per totes les obres. Com no ho és en música. El la pot ser més o menys alt, més o menys baix. Mm-hmm. I suposo que també, depenent de l'obra que tens entre les mans, s'intervé més o menys, no? Perquè... Sí. El cas de l'Eva? No s'intervé. És un altre joc. S'assembla a la boxa. És preguntes. Que tenen molt a veure amb poder dir-li a mi aquesta frase tal com l'has fet aquí, em produeix aquest efecte. Naturalment, aquest a mi limita completament l'àmbit del comentari. És a dir, és una opinió personal, és una reacció de lectura. Però no hi ha intervenció. En el cas de l'Eva hi ha
una consciència, diria, molt, molt imperiosa, molt, molt, molt segura. I per tant, és més aviat això. Tu deies que els teus personatges et són miralls. És intentar ser el seu mirall. És a dir, que hi ha una intervenció editorial, no lingüística. Exactament. No? És a dir, exactament. Has volgut dir això amb aquesta frase? Has volgut... Aquestes són les preguntes que li fas? Sí. Sí. O això que jo sento és el que has volgut causar? I canvia molt a partir d'això? Depèn. Hi ha moments en què, és completament tenaç en la seva tria. És això que vull. Per tant, hi ha una clara consciència que la persona que li fa de mirall és un mirall entre milers de miralls i que, per tant, tampoc no li ha de fer tant de cas. Si ella sent que... Vull dir, és molt divertit i molt fàcil. És molt divertit. Eva, com és? És divertidíssim, jo ho passo molt bé. Sort que no la desmenteixes. A mi m'encanta. T'atabava gaire. Jo estic esperant acabar per poder-li entregar i després a veure això. Jo, sí, clar, així molt... veníeu entrenades, això. Màrius, tu i jo som uns fisiòlegs. No, jo ara quan li preguntaves això, Magí, a la Maria també pensava i en el cas de les traduccions, quina relació editorial des de l'òptica lingüística tens amb els traductors? És a dir, són pautes, perquè ja no ve tan donat potser com en el cas d'un autor per la tria i tot el que ara exposaves, sinó que potser la balança ja, diguem, decanta més cap a la banda de la llengua d'arribada, no? Sempre decantes cap a la llengua d'arribada, és en català que publiquem. Per això, mana, sí. Però el treball és estrictament el mateix. I de fet, et diria, els traductors amb qui realment més de gust treballo són traductors que en aquest sentit actuen com a autors. Com a autors. Però no és una retòrica maca, simpàtica, els traductors són autors. No, no. És un bon traductor és algú que més enllà de la... És a dir, per sota de la pell de la frase, es fa aquesta pregunta de què està provocant l'autor? Què vol provocar l'autor? Quina és la seva intenció? La pregunta sobre la intenció. És a dir, aquesta visió de la llengua com un acte. Són actes. Són actes. I això és una cosa que trobo que no es treballa prou. I que no es treballa prou en l'àmbit de la traducció. Estem acostumats a unes traduccions on és molt difícil de copsar què t'ha volgut fer l'autor dient les coses d'aquella manera i no d'una altra. I hi ha uns quants autors, penso molt especialment en... perquè darrerament, a més hem fet molta feina, en l'Arnau Barrios o en el Joan Ferrarons, que tu mires les traduccions que han publicat, cada llibre és una exploració diferent, cada llibre té un sistema d'expressió diferent, són veritables cameleons. Hi ha una generació, diria, de traductors que tenen la trentena, actualment a Catalunya, penso també en el Pau Sabater, per exemple, però ara em passarà el que deies tu, me'n quedaran molts al tinter, l'Ester Tallada, l'Ianic García, és a dir, hi ha tota una generació de traductors que no vol dir que abans que ells no n'hi hagués, vull dir, què sé jo, ara em ve el Quim Mallafré, és una meravella el treball del Quim Mallafré, i és molt mutant, és molt dúctil, és plàstic. Però és això, jo trobo que l'obsessió per la correcció de la llengua a Catalunya, perfectament comprensible, vull dir, sabem d'on ve, massa sovint dispensa de la pregunta de, t'anava a dir, la política que hi ha en una obra, la relació política d'un autor amb el seu lector. Et faré passar per aquí. I això és el que és gustós de treballar. La resta és tècnica. Eva, nosaltres estem fent moltes preguntes, però també et volem demanar que ens demanis. Tens aquí la presidenta de la secció filològica, tens uns quants membres de la secció filològica, estàs en aquesta santa casa, a la sala Prat de la Riba, ho dic bé? Sí, ho dic. Totes tenen nom i al final no em perdo.
Què ens demanaries a l'institut? Què us demanaria? Si m'haguéssiu fet la pregunta ahir, abans d'anar a dormir, i hagués demanat un somni on m'aparegués la pregunta. No sé què us demanaria ara mateix. No, bueno, pots fer un WhatsApp quan se bueno, mira, se'm corri. Molt bé, doncs obrirem el torn de paraules. Vols dir alguna cosa més, Marius? No. Obrirem el torn de paraules si alguna de les persones que vulgueu formular alguna pregunta. Teresa, tu m'havies dit que li volies preguntar, però els que vulguin preguntar hauríeu de venir aquí a la... Sí, per raons de realització streaming. Contestada amb el diàleg, perquè jo sobretot la cosa que m'intriga més és la inspiració dels personatges, és a dir, com arribes a construir mentalment un personatge de l'envergadura dels teus, però has contestat tu mateixa, perquè en el fons són escletxes, són flaixos que van escapant de tu mateix i el teu propi pensament va reconfigurant, però vaja, si vols explicar una mica més d'aquí. Ja t'he dit abans, és que són, per mi són personatges, tu mateixa ho has dit, són personatges polièdrics, alhora coherents, però alhora contradictoris amb ells mateixos i per tant el seu comportament, molt humans, molt realistes i alhora molt singulars. I aleshores aquesta inspiració és el que més em fascina, és així, ja t'ho he dit abans. Jo t'estimo més de la meva escriptura, diríem, és que no tinc al cap de quin personatge vull escriure abans d'escriure la novel·la. Jo necessito trobar una veu. Una veu que em sedueixi prou com per deixar-me arrossegar per ella i que em porti on em vulgui portar. Jo ja aniré arreglant, no?, sobre el camí, però trobar aquesta veu. I en el cas de Volter, per exemple, una novel·la que a la tercera vaig trobar, la tercera escriptura, no?, vaig trobar aquesta veu. I un cop la trobes, jo ho sé del cert, que és ella, i ja m'hi deixo portar i van... Vaig fent aquest exercici de mirall, si vols, o d'anar mostrant incomoditats, el que sigui. Però és trobar aquesta veu i no sé ben bé d'on ve. En el cas de Boulder, la veu em va venir donada a partir de la primera escena. Comença a estar la protagonista en un moll a l'illa de Chiloé comprant un passatge completament il·legal per embarcar en un vaixell mercant que durant la nit l'havia de portar a Puerto Montt, al continent. I aquesta imatge em va venir, era un record de quan jo tenia 20 anys i em vaig trobar fent el mateix, una nit de temporal, no? En el moment en què em va venir aquest record i vaig començar-ho a escriure, vaig descobrir aquesta veu i vaig dir, ara sí, ara he trobat la Boulder, que és aquesta dona que es quedarà en aquest vaixell, cosa que jo en aquell moment no vaig fer. I a partir d'aquí a veure cap on em porta, no? Però és això, és una veu, és com si la veu ja em preexistís d'alguna manera i l'agafés al vol. Mercè Lente. Sí, aquí. Sí, sisplau. Mercè Lorente també és companya de la secció filològica, professora de la Pompeu Fabra. Jo des que vaig començar, fan absoluta de l'Eva Baltasar. M'agrada que les paraules, els sintagmes, els verbs tan naturals em fotin d'hòsties. I això és el que ha passat. Sí? És el que ha passat llegint la novel·la. Però jo la pregunta la volia fer a l'editora. Aquí fa uns pocs anys vam decidir de canviar l'ortografia. He vist que el grup editor encara no heu adoptat els últims canvis i voldria saber, doncs, després d'això que has comentat de la llengua i que m'ha semblat molt ajustat, doncs, en el cas de l'ortografia, que és purament una convenció formal, com ho veieu? Perquè encara no ho heu assumit o ha estat una cosa volguda, és una cosa en trànsit, com ho veieu? Primer dir-te que ho hem assumit. Ja hem travessat aquesta ratlla. Si no ho vam fer d'entrada és perquè va coincidir l'aprovació d'aquestes regles amb un conjunt de textos que cada llibre que fèiem ens causava problemes amb les decisions preses. Que abans deies que demanaries a l'Institut. Jo els demanaria de tenir en compte, que ja ho feu, però de manera més clara, més rotunda, que una cosa és buscar, com t'ho diria, la solució més àgil, més fàcil, perquè algú que ha de fer un ús estrictament funcional de la llengua
no s'hagi de rascar el cap durant hores per saber si hi ha o no hi ha un accent, si hi ha o no hi ha un guionet, etc. Em sembla una veritable necessitat i una funció d'una Acadèmia de la Llengua inqüestionable. Ara bé, els que treballem la literatura ens trobem que quan aproveu aquestes regles nosaltres publiquem Vida molta de l'editor català i comprendràs que conservem gelosament els diacrítics. De la mateixa manera que ara publicarem el Joan Lluís Lluís, assumint les noves regles, menys en el cas de l'ós. L'ós és un animal que surt sovint en el Joan Lluís. L'univers del Joan Lluís Lluís és prou oníric i prou esquitxat de somni i d'irrealitat o de surrealitat perquè no puguis saber si parla d'ossos o d'ossos. Charlotte Delbault, que escriu des d'Auschwitz, té un passatge en què parla d'unes presoneres gitanes que sense el diacrític no pots pensar que parla d'un os i no d'un os en un lloc que és un ossari. I així successivament. Per tant, la regla a Club Editor sempre és la mateixa. No té cap sentit anar contra una convenció si assumint la convenció no perjudiques l'expressió. Si perjudiques l'expressió, la convenció no compta. Jo amb això t'hi afegiria una cosa, Maria. Tal com ho has explicat ara, ho assumeixes exactament tal com diu la norma aprovada. Sí, és el perquè que diu. Justament diu que en cas d'aquests pressupòsits, naturalment, que trenca l'ambigüitat i per tant no... Hi ha un altre factor, segurament, potser val la pena, per acabar de contestar aquesta pregunta, perquè jo mateixa m'ho he preguntat, perquè no era una resistència. No? És absurd resistir d'aquesta manera, n'hi ha de molt més productives. Jo l'única cosa que em destorba de qualsevol modificació general de la llengua és que crea un tall en el continu del diàleg literari. I sobretot en un país que, d'altra banda, el públic, diguem, té molt l'angúnia de complir amb el que fa que la llengua pugui desenvolupar-se sòlidament, pulcrament, amb autoritat. Per exemple, quan va sortir Buder, hi havia unes polèmiques a Twitter sobre la paraula book. Perquè book, deia, no, és que això, aquest ús de book per parlar d'un vaixell és un ús castellà. Penses, no, book, la primera excepció, a més, és ventre. Per tant, estem... Però aquesta, com que hi ha una mica de, per força, de mania persecutòria, si vols, és molt complicat aquest aspecte per mi primordial que és d'assegurar-nos que els canvis de grafia siguin estrictament necessaris perquè, de totes maneres, el fet de decidir que a partir de tal data soc anirà sense l'accent farà que quan tornis enrere a visitar autors per qui aquest ús no era l'ús correcte, hi hagi una relació d'estranyesa. Ara bé, la literatura és el territori en què cal poder dialogar amb els morts. És pràcticament la seva vocació. Saltis aquesta barrera i que el continu es preservi. Suposo que és el gran tema de les vostres converses. Sí, jo t'he contat ara. Vine aquí, sisplau, Teresa, que si no els de streaming no et veuen ni et senten. Hi ha un altre tema que està relacionat també amb això, que és el tema de l'escola, és a dir, una llengua s'ha d'aprendre i lògicament un aprenentatge sempre es treballa. Desenganya. Però aquest aprenentatge s'ha de facilitar al màxim i aleshores en el cas, per exemple, d'aquesta reforma ortogràfica, perquè no va ser una reforma, sinó que va ser algunes sí. qüestions que quedaven molt penjades i la més polèmica va ser els diacrítics, era el fet que, fixa't bé, Fabra no volia diacrítics, és a dir, Fabra no volia ni accents. La posició de Fabra era una llengua a l'anglesa. Però doncs les negociacions que hi havia dintre de la secció filològica en aquell moment que va fer que s'aprovessin les normes ortogràfiques sense la presència de Fabra, perquè Fabra era a Bilbao en aquell moment i tal. I aleshores ell va modificar, fins i tot va modificar a través del diccionari ortogràfic determinades coses. Però el problema dels diacrítics és que al darrere no hi ha cap norma.
no hi ha cap regla que es pugui dir als nens, a les nenes, quan aprenen a escriure. Sempre hi ha excepcions, eh? Però que se'ls pugui donar, que se'ls pugui fer una generalització. És que no hi ha cap norma. Al final t'havies d'aprendre les paraules una a una. Ja sé que en un moment determinat, per exemple, tu treus el cas de l'os, os, aquí es podia dir, és que aquí un es necessita, perquè aquí distingia dues paraules que a vegades coincideixen en el mateix territori. Mm? Però en molts altres no hi havia cap raó. I aquesta és la raó per la qual el que es va intentar és facilitar al màxim l'aprenentatge dels diacrítics, reduint-los només a 15 casos i deixant la porta oberta, que en casos de confusió, i tu parles molt bé del continuum literari, i crec que es fa molt bé que tu puguis optar per una cosa o una altra en funció de les circumstàncies. Però ara passava el que tu parlaves en nom de la literatura, des de l'àmbit de la literatura, i per això jo volia passar en l'àmbit de l'aprenentatge escolar, sobretot, de l'aprenentatge de la lectoescriptura des del primer moment. Simplement era per complementar una mica. Oriol Camps, si us plau. Oriol Camps, membre de la secció filològica també, i havia treballat a la Corporació Catalana dels Mitjans Audiovisuals. Doncs això, a veure, amb aquesta prosa, diríem, impressionista, de traç gruixut, tens l'habilitat de parlar de sentiments sense dir mai el nom del sentiment. És a dir, potser el que s'hi assembla més és Pau, però després resulta que els sentiments s'expressen amb la mirada de la Boulder sobre el que té al voltant o el que li passa dintre dels budells, diguéssim, o amb el seu cos. Això, suposo que això és un recurs treballat, diguéssim. Voluntari. Segurament sí, n'acabo de ser conscient ara que m'ho fa vinent. Veus però, aquesta manada d'examen sí, no, que va sí, bé? Sí, jo els exàmens aprenc molt, ja venia amb la intenció d'aprendre avui, no? Doncs sí, és cert, no hi havia caigut, però sí, és clar. Ella, jo crec que també veu el món, o ens escriu el seu món amb imatges, per tant, difícilment posarà el nom, no?, de l'emoció o del sentiment, sí. Gràcies. I una altra cosa, el primer llibre és Permagel, aquest és Boulder, que per molts de nosaltres volia dir escalada de blocs, fins que no hem hagut de buscar què volies dir tu amb aquest títol. La Samsa és geòloga i reconeix les pedres que li regalen, és a dir, tot això. D'on et ve aquesta afició a la geologia? Jo de molt petita col·leccionava minerals i fins i tot amb la meva família l'estiu viatjava molt per Àustria i jo anava sempre amb un martellet i una escarpa i totes les pedretes que trobava les com no vingui d'aquí, és que no, però no ho sé. Després la vaig perdre, l'afició, eh? Però en aquell, sí, de petitona m'interessava molt. No sé si ha tornat a ressorgir d'una altra, reformulada d'una altra manera. Pot ser? Molt bé. Gràcies. Bé, si no hi ha cap més pregunta, doncs... voleu afegir alguna cosa? Eva, Maria? Jo sí que vull afegir sí? alguna cosa. Fareu campanya contra parlar amb règim directe? Ho parlarem? Veig que és una cosa... És que no, us n'heu adonat? Que tothom ho diu. En comptes d'en parlarem, vols dir. Ho parlarem. Però tothom vol dir gent molt pulcra. Això, no sé si en sou conscients, però s'ha de mobilitzar la població. En parlarem, ho parlarem. Sí. Ho parlem. Ah, sí, això. Ho parlem. No, ni parlarem, ho parlem. L'hablamos. Sí, volem dir l'hablamos. L'hablamos, són calcs. Sí, sí. Sí, sí. Haurem de fer una haurem de fer campanyes ara, veus? Veus com surten idees, presidenta? Unes quantes campanyes, perquè si comencem sí. Allò, en breus ho parlem. Saps? Però jo sí que volia afegir una cosa i era que jo valoro especialment i per això se'm va acudir d'intentar fer aquest acte i intentar que aquest acte pugui ser una tradició des del principi de dedicar-me a l'escriptura i a les lletres vaig
veure que hi havia com dues línies, com dos mons que de vegades no es tocaven, no? I que els uns s'anomenaven llengua i els altres s'anomenaven literatura, no? I a mi em resultava absolutament impossible d'entendre la literatura sense la llengua i viceversa. De vegades en un cas o en un altre pot tenir un pes o uns usos més específics, però una llengua sense una literatura és una llengua morta, i una literatura que no és conscient del model de llengua que fa és una literatura abocada de vegades a la falta d'expressivitat, no? I en aquest sentit la iniciativa d'Òmnium d'agafar un model Goncourt, per entendre'ns, un model d'una novel·la, de premi a obra publicada, li donava un aire d'independència que sortia una mica del territori de la promoció editorial, que és el territori habitual dels premis literaris, no? I permetia, doncs, fer aquesta mena d'actes o de trobades que jo crec que haurien de ser molt més naturals, perquè és obvi que cada món, com molt bé deia la Maria, cada obra i cada autor és un món i té una relació, però justament el que nodreix els estudiosos de la llengua és el que fan els creadors de la llengua. I viceversa, els creadors de la llengua, sense tenir les eines que els estudiosos de la llengua examinen d'una manera molt profunda, probablement se sentirien més desemparats, no? I aleshores són com dues ribes que jo entenc que molts vivim a les dues de ribes, però no tothom ho té clar, No tothom ho té clar. I voldria reivindicar que el perfil del profe de llengua i del profe de literatura, que semblaven com dues coses diferents, convergeixen, i aquesta és la casa dels escriptors, també. Només faltaria, no? Aquí, Teresa. Sempre. Em sap greu donar-te ordres, presidenta. Però t'has d'aixecar per això, eh? T'has d'aixecar. T'has de posar aquí. T'estàs passant una mica com a l'Eva. Et vas enamorant del debat. I aleshores et vas llançant improvisant, i com que són poquets, encara que ens vegin... No, són molts, però no són aquí presencialment. Moltes altres persones. Sí, sí. Fixa't quina... Ara tu parlaves llengua i literatura, i com realment la necessitat que això, que és una realitat complexa, intrincada i tal, però m'ha fet gràcia veure com ha coincidit el judici literari de la Maria quan ha parlat de coherència. Tu has parlat de coherència, la paraula que has dit és cada obra ha de ser consistent, la consistència, que consisteix, no? En trobar cada novel·la el seu espai lingüístic, la seva solució lingüística, etc. Com coincideix amb el que en traducció en diem versemblança? Una traducció ha de ser versemblant, perquè si no és versemblant no se la creu ningú, i això és la catàstrofe. Però el que també en gramàtica en aquest moment, sobretot com l'hem enfocada a la nova gramàtica de l'Institut, en diem adequació. És a dir, no es tracta de parlar correcte, sinó que es tracta de parlar a partir d'unes regles de la gramàtica, però adequades en cada una de les situacions comunicatives. Perquè és que, si no, el diàleg no és versemblant. I, és clar, nosaltres sostindrem el català i el farem per viure en la mesura que aquest català ens doni llibertat per expressar-nos d'una manera adequada, natural, en cada un dels territoris o àmbits de comunicació. I relaciono amb el que tu has dit abans, que és el que fas per a cada un dels llibres, que en el fons dius: jo no tinc un llibre d'estil comú, en general, per totes les obres que edito, sinó que en principi em faig, ara és metafòric, un llibre d'estil apropiat per a cada una de les obres. Coincideix amb aquest concepte d'adequació. I m'ha fet moltes gràcies, i penso que és un element que hauríem de destacar, perquè és important. Per nosaltres és molt important sentir la vostra veu, molt, molt important. Primer, perquè vosaltres sou coautors o co-constructors de la llengua, els escriptors, els editors amb el seu poder de difusió, lògicament. Però d'altra banda, perquè aquesta llengua, o aquesta regulació, o aquesta mirada, diguem-ne, orientadora sobre la llengua, no la podem fer sols, perquè si no ho faríem des de dalt cap avall, i es tracta d'alguna manera de crear una interacció, un diàleg amb els que la utilitzen
perquè és que si no, no té cap mena de sentit i una llengua no perviu si es fa en l'altre model, que és un model anacrònic, absolutament anacrònic. Moltes gràcies. Gràcies, Teresa. Bé, doncs, no fa gaire, no sé exactament quan, Maria, no ho he mirat, la seva mare, Núria Sales, va donar l'arxiu del seu pare, per tant, avi de la Maria, Joan Sales, a la Fundació Mercè Rodoreda. Ens van trobar, ho vam comentar en aquell moment, es van trobar les cartes adreçades l'una a l'altra, ara estan totes aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, i reposen juntes, finalment, malgrat les polèmiques. De record, us hem preparat un dels últims llibres que hem editat aquí a l'Institut, Rodoreda Paisatges, de Mercè Ibars i Carme Esteve. En tenim un per cada una de vosaltres. En bossa, també en bossa, perquè tot vagi. En bossa, amb el logotip de l'Institut, només faltaria. Ara una és buida, l'altra. Gràcies. Aquest és la bossa buida. Aquesta és la bossa nova. Gràcies. Les qualificacions de l'examen ja les rebreu, amb codi secret perquè cadascú vegi les seves. Esperem que hàgiu estat còmodes. Moltíssimes gràcies a tothom que ens ha seguit per streaming. Moltíssimes gràcies a tots els tècnics. Ens quedem amb l'adequació. Jo he quedat una mica neguitós amb els personatges que la vigilen a l'Eva quan diu que aquella escena a mi m'ha produït una certa... No sé si somiaré avui. Allò que estàs a la classe aquella de premare, no? De preparació pel part, i veies la Boulder vigilant-te per aquí, no sé, jo, una mica inquietant, però bé, espero dormir bé. Ens quedem amb l'adequació, que és una de les coses que defensem últimament molt en la nostra feina, la nostra feina normativa, sobretot en la gramàtica. Vull agrair especialment a la Maria, que ha tingut la paciència de netejar cada vegada el faristol, cada vegada que algú s'hi ha acostat. Perdó. I a tots els que ens heu acompanyat aquí i ens veieu per les càmeres, que no sé quina és la meva, com diria en Joaquim Maria Puyal, doncs moltes gràcies i fins l'any que ve.